Té la paraula la senyora Marta Llorenç en nom de la candidatura d'Unitat Popular, la CUP. Gràcies, senyor alcalde. Sisplau, faci el favor de baixar el remor de veus perquè pugui expressar-se la senyora Llorenç amb comoditat. Bé, com deia, gràcies i gràcies a totes per venir. Entenc que moltes de les mentides que s'estan dient en aquest plenari costin d'assumir, però hem d'aguantar la calma, cosa que nosaltres aquí, les regidores també de la CUP, hem d'aguantar molta calma, intentarem fer un discurs serè i que s'entengui. Però us entenem totalment. Les mentides que avui s'estan dient aquí són intolerables. Però intentarem fer un discurs serè i bé. Òbviament, amb aquesta moció hi votarem a favor, sense cap mena de dubte. Però en primer lloc, explicar i argumentar el per què no l'hem signada conjuntament amb PDeCAT i Esquerra Republicana. La raó és que creiem que aquesta moció no dona un marge a un vot d'acords per separat. Per què? Perquè és un moment de determinació i valentia. No ens podem col·locar en un marc de dubte, perquè és aquest dubte el que esperona el govern central i els seus aliats a aplicar l'article 155 i la conseqüent suspensió de l'autonomia. A més, una votació per separat també donem marge a que hi hagi l'oportunitat explícita en aquest plenari que se'ns vulneri el dret d'assumir el mandat popular del passat 1 d'octubre per mitjà de les lleis del referèndum i la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República per part dels regidors i regidores del PP, de Ciutadans i, pel que veiem, també del Partit Socialista. Una llei de transitorietat que estableix una seguretat jurídica que ara, sense la seva aplicació, ens col·loca en un marc totalment de pèrdua de l'horitzó i de total vulnerabilitat dels nostres drets. Sense l'aplicació d'aquesta llei, la situació és crítica, perquè a més propicia un abús del poder del govern espanyol totalment arbitrari, fins a arribar a l'extrem en què pot ser el principi d'una aplicació del 155 a altres indrets de l'estat espanyol, Euskal Herria i a Castella-La Manxa, governada per Podemos i el mateix PSOE, que dona suport al govern espanyol. Com s'entén, doncs, que aquestes regidores i regidors del Partit Socialista no puguin donar suport a una llei que manté una línia continuista? I a més, nosaltres la CUP ho reconeixem, és una línia continuista i d'autonomia. Però des del govern el que ens han fet és donar-los l'oportunitat de votar lliurement l'acord i l'acord d'aquesta moció. Nosaltres ens hi vam oposar perquè, per molt que puguem entrar en complicitats personals que es puguin generar amb vostès, és un moment de fer política. I per fer-ho, en aquest moment, no és limitar-se a votar a favor i en contra d'una moció, sinó a prendre partit, a prendre partit en el context que tenim i que se'ns presenta en aquests propers dies. Els emplacem, sobretot el Partit Socialista, a fer un canvi de rumb. Porten 10 anys sabent la situació que tenim al Principat. Se n'han pogut adonar d'aquesta situació. 10 anys. Un Partit Socialista i Obrer, donin-nos l'oportunitat de tornar a aquelles arrels que almenys de boca vostès han defensat en la seva trajectòria, aquests valors republicans que tots i totes reivindiquem amb la declaració de la nova república. Convidem aquelles persones dins la seva formació a formar part del bloc que vol fugir d'aquest règim del 78, si realment són socialistes. Els demanem complicitat i corresponsabilitat d'eixamplar aquesta base social que demana i reclama uns drets que se'ns han usurpat de manera clara i sí, senyors i senyores de Ciutadans, amb l'ús de la violència. Els volem fer entendre
que no hi ha cap altra manera de recuperar l'autogovern que no sigui a través de la declaració d'independència. No hi ha cap altra manera de recuperar i de fer front a l'article 155 que no sigui amb la declaració de la independència. Recuperar l'autogovern no és més que un acte legítim de viure en una república democràtica, a través, a més, de processos participatius a l'hora de crear un procés constituent, com bé ho avala la llei de transitorietat que vostès han donat suport en la seva suspensió. Un autogovern que es vol suspendre anant en contra de la mateixa Constitució espanyola, per molt que no ho digui vostè, senyor Martín. L'aplicació de l'article 155 vulnera l'Estatut d'Autonomia, que és una llei orgànica del propi Estat espanyol. Un Estatut d'Autonomia que avala el fet que sigui el propi Parlament que esculli el seu president de la Generalitat. Un autogovern que veus del seu partit proposen recuperar a través d'unes noves eleccions autonòmiques, però que tanmateix no ho garantiran perquè els mateixos representants del govern espanyol als quals vostès hi donen suport ja han dit que unes eleccions autonòmiques no aturarà l'aplicació del 155. Com poden donar suport a senyors i senyores del PP i aquests senyors i senyores de Ciutadans que volen l'aplicació del 155 sigui com sigui? Que no ho veuen que és una expressió màxima de la repressió? Que sabem com ha començat i que no sabem com acabarà? No ho saben vostès que és una ofensiva cap a les institucions catalanes, però és que a més una ofensiva a la ciutadania que com a subjecte polític, i sí, li diem poble, i tant, li diem poble a la gent, a les persones que vam decidir l'1 d'octubre què volíem. I volíem la independència del nostre país i la república d'una vegada per totes. I ho vam fer el dia 1 d'octubre per això, perquè volíem la independència. I perquè obeir el mandat vol dir perquè el poble mana i el govern obeeix. Una mutilació de l'Estat democràtic i del dret, perquè l'aplicació del 155 no té límits, perquè l'Estat espanyol es pot moure dins un marc tan sumament ambigu i arbitrari que pot crear òrgans nous, suprimir-ne d'existents, perquè es pot implementar amb una condició que, per sort, com que les regidores de la CUP van poder gaudir d'una escola catalana i amb una formació impecable de l'escola catalana, senyors regidors i regidores de Ciutadans, vam tenir una formació impecable i sabem el que vol dir sine die, que vol dir sense data i sense límit. I en el pitjor dels casos, aplicar aquest article 155 vol dir tornar a la regressió del règim del 78 amb aquesta Espanya una grande i libres que vostès defensen. Amb tot això, el Partit Socialista estan d'acord? Es volen alienar i aliar amb aquestes forces totalitàries? Si us plau, ara en tenen l'oportunitat de defugir-ne. I la millor manera, i sí, també ho dinem, la millor manera és el diàleg. Però quan? Després de la declaració d'independència. Un diàleg entre l'Estat espanyol i, sobretot, amb la nova República Catalana.